A les darreres entrevistes ha afirmat que té un projecte per Catalunya a 10 anys vista. 10 anys fent concessions a l'extrema esquerra en el desesperat intent d'aprovar pressupostos. Això és el que ens espera? 10 anys més de col·lapse als serveis públics, de llançar els quartos en degaies, subvencions a premsa fi i projectes estrafolaris a Moçambic, Equador o Gaza? El seu projecte per Catalunya té data de caducitat, senyor Illa, i no és d'aquí 10 anys, és d'aquí 4 dies. O es pensa que la societat catalana continuarà confiant en un model que condemna la gent del país a treballar fins i tot després d'un diagnòstic de càncer terminal, mentre es regala la renda mínima garantida a qui acaba d'entrar il·legalment, està sa i no ha cotitzat en sa vida. De debò es pensa que podran continuar desballestant com si res al país i atemptant contra els drets i interessos dels catalans? Potser vostè necessita 10 anys per desenvolupar el seu programa woke i garantir-se una bona jubilació, però Catalunya no resistirà 10 anys més de polítiques forassenyades. Va dir a la premsa que Aliança Catalana és l'única formació que no s'ha preocupat pel seu estat de salut. Hem seguit atentament la seva evolució a través de la premsa que subvenciona amb diner públic i hem denunciat el tracte preferent rebut a la sanitat pública que el seu govern infrafinancia. Celebrem la seva recuperació, no s'enganyi, però també li diem potser seria bo que retirés les subvencions a premsa i altres partides supèrflues i reinvertís tots aquests milions d'euros als centres hospitalaris del país perquè els catalans, siguem mecànics, floristes o diputats, tinguem el mateix bon tracte i bona atenció que el 155è president de Catalunya.